Bé, recordem que és Línia Sèrie de TV Llobregat Televisió, Club Terramar, i ara ens anem al telediari. Ah, no, no és el telediari, no? No sé. No, és allò de... Espera, com era? Aquí parlem de lo teu. Vam dir que engegàvem un espai en el que vostès ens poden enviar informació i nosaltres la llegirem perquè potser no han pogut venir o per el que sigui. I ara volem primer parlar de la flama, no? De la flama del Canigó. De la flama del Canigó, que sí, va inaugurar l'espai Aquí parlem de lo teu, Òmnium. I Òmnium ens ha enviat avui vídeo de la flama. Doncs, endavant, vídeo de la flama. Ah, el Segura, sí. Això és la catedral de Madrid, a Barcelona, eh? Perquè nosaltres som... Què t'ha semblat? Molt maco. Doncs aquest vídeo ens l'ha passat a Òmnium Cultural, que avui no ens pot acompanyar perquè té una altra cosa que després llegirem. Però hem de dir que tenim després una sèrie de fotografies molt maques de totes les persones que han participat. Hem de dir que han estat les entitats que han participat
amb la Flama del Canigó, que han anat fins a Barcelona i hem vingut corrents fins a Sant Just d'Esvern i després han repartit per tots els municipis. I sobretot que han fet un vídeo maquíssim i que nosaltres voldríem que poséssiu aquestes. No, les fotografies que teníem, sí, són aquestes, sí. Perquè ha participat, com se diu aquesta entitat, Bicis, com se diu això? Bicis sense edat. Què és això? Sense edat. Són bicis, són ciclistes, tenen unes bicis que poden portar gent al darrere, són elèctriques, aleshores pots portar pes. Ah, són elèctriques. I la veritat és que la iniciativa em sembla molt maca perquè porten a gent gran que ja possiblement ja no poden anar amb bici, es porten, li donen una passejada i tots són voluntaris. Aleshores, la veritat és que és molt maco i a la gent li agrada molt. A veure, anem passant amb aquestes, perquè també suposo que hi ha alguna foto d'aquestes. Hi ha unes fotos guapes, Albert, de... Però déu-n'hi-do, perquè això és el centre de Barcelona. Fins aquí n'hi ha un trosset, per arribar-hi. Mira l'Arnau. N'hi ha un trosset per arribar-hi. La veritat és que és una bona caminata. A veure si trobem lo de les bicis, que són... que van pedalejant. I això jo crec que ja és a Sant Just, no? Si no m'equivoco. Això és a Sant Just, ja sí, és a la Foguera de Dalt, que molt maco aquest tros, eh? Això és la plaça que està al costat de l'Ateneu. Sí. Molt maco, la veritat és que molt maco. I ara ens anem... Aquí comencen els E-Games, no? Espera, què és això? Què és això? Què dius? Què és això? Els E-Games. Com que E-Games? Aquí diu... E-Games. E-Games. Sí. Fem un xac esper, eh? Ah, no, que s'ha de dir d'una altra manera, això? Sí, games en anglès són jocs. Ho t'haguessis dit? Jocs. Ah, jocs. Jocs i la E és d'electrònic. Pues juegos electrónicos. Podem dir-ho així. I com dius que es diu en anglès? E-games. E-games. L'E aquest, moltes vegades sona, sí, sona una miqueta rara. Doncs això ens ho ha enviat també Òmnium Cultural, que va fer la festa la setmana passada, i amb una paella familiar que vam fer. Al Casal de Joves. I tenim una sèrie de fotografies, i després ja veuran vostès què tenim. Carme, estigues atenta. A veure, passem les fotos. Mira, quanta gent va venir. Molt bé. La veritat, em sembla un encert, eh? Per part d'Òmnium, el participar també en això, perquè per als joves és... Avui... No va més? Sí, quan jo era jove... Guaita, les fotos, que xules, eh? I això, qui organitza, això? Això jo crec que participa Sant Just Solidari. No estic convençut. A veure si algun dia es podem portar cap aquí, que ens ho expliquen bé. Sí, sí, sí. Però són voluntaris al final que porten aquestes bicis. Tinc algun familiar que participa i algun conegut que també participa i la veritat estan encantats. I no han de pedalejar? Pedalegen, però... És un tricicle, no? És un tricicle, és una bicicleta que té al darrere uns seients per poder seure, amb cinturons i tot, van segurs. I sí que té l'ajuda elèctrica, és a dir, té una bateria i li dona una mica de força. I qui ha de fer servir això, de saber conduir o no? Bueno, fan un curset. No soc expert, però sé que abans de poder portar algú fan un curset, li s'expliquen una miqueta com funcionen les bicis i suposo que les mesures de seguretat que han de tindre. Al final és un vehicle voluminós, no és una bici que són primetes, sinó al darrere hi caben dues persones grans. Aleshores, jo crec que com a mínim serà metre i pico. No arribarà al metre i mig, però més d'un metre jo crec que sí. Aquesta, tu tens algun familiar, dius, doncs la propera temporada... Sí, ma germana, els dos cunyats participen. Carai. D'una associació, un dels companys que tenim a l'associació, el Hans també participa. La veritat és que n'hi ha molta gent implicada. Ah, molt bé. Doncs la propera temporada els portarem. Però ara nosaltres volem dedicar un vídeo a la Carme d'una activitat que desconeixíem, que la Carme té unes facultats boníssimes. Companys, atenció, Carme, això és per tu, eh? Albert, posem el vídeo de la Carme. Què us ha semblat? Jo no sabia que ballava tan bé la Carme, perquè no n'havíem parlat mai d'això del ball, jo tampoc soc una patosa ballant i no sabia que ella ho havia fet tan bé. Però la veritat és que està molt graciós. Jo crec que estava jugant justament a... N'hi ha llocs... Sí, es veu que havia una noia que ballava i... Sí, agafes un mando i amb el mando et detecta, la càmera et detecta, i veu quins moviments estàs fent. Aleshores has d'imitar una miqueta a la figura que està ballant a la pantalla. Bé, nosaltres, per a totes aquelles persones que formen part d'Òmnium Cultural, que sàpiguen que avui, divendres, estan fent l'assemblea anual a Valls. És una assemblea general de l'entitat de renovar càrrecs de junta
I l'elecció de la Junta se celebrarà mitjançant votacions electròniques. Mira si van pel davant ja. No, no. Que m'ha cridat l'atenció, eh? E-games, sí, sí. Votació electrònica, molt bé. Estan on fire. Sí, sí. Amb un què? On fire. Què és això? Que ho estan fent molt bé, que estan... Ah, va, ho fa... Very good, no? Sí, very good, podem dir-ho així. Doncs l'hora del dia, que sàpiguen vostès que hauran abordat, m'imagino que aquestes hores estaran fent l'assemblea, primera la benvinguda, si s'escau, i aprovar l'acte del dia 24 de febrer de l'agost, l'acte del 24, la memòria del 2023, també l'aprovació dels comptes, programació de la candidatura guanyadora de les eleccions a la Junta Directiva, discurs del president Xavier Antic, espai òmnium balanç de situació i provocació si s'escau de l'ampliació de les condicions de les aportacions retornables, presentació del nou còdic ètic, espero que això el Xavier ens ho expliqui la propera vegada que pugui venir, i després, com sempre, en totes les assemblees, torno obert de paraules, i reconeixement a les persones que fan 50 anys que formen part d'Òmnium Cultural. Jo en tinc un conegut que potser sí que els fa ja. Doncs nosaltres fins aquí, el telediari... Ah, digo, no, fins aquí les notícies de Parlem de l'Oteu, no? Sí. Aquí Parlem de l'Oteu. Si vostès volen que nosaltres parlem de l'Oteu, de la d'ustès, ens ho envien, ens ho diuen, i nosaltres gustosament ho farem. A on ho han d'enviar? Aquí, a ETB Llobregat Televisió. ETB, entra a la pàgina... Sí, sí, entra a la pàgina, el correu electrònic, i si no també podem fer... línia de servei @etb.cat, però si no al correu. Tot junt, línia de servei? Línia de servei, tot junt. Línia de servei, @etb.cat. Molt bé. I nosaltres ens acomiadem perquè avui és la revetlla de Sant Pere i Sant Pau. Sí. Pos, que diuen els del poble. Pos, ara que vens, pos. Ara nosaltres volem felicitar a tots els Paus i els Peres i les Paules, també, no? No és Paules, Paua? No, no, no. És un altre nom, Paula, no? No t'ho sabria dir, jo crec que no. Bueno, jo de moment felicito el meu germà, que es diu Pau. I a tots els Paus de Catalunya, del Baix Llobregat, del reste de l'Estat, de la Comunitat Econòmica Europea i de la resta del món. Al Milei no li felicito. No es diu Pau, però no li felicito. I tu vols felicitar algú? Sí, avui en especial, bueno, durant aquesta última setmana i la pròxima setmana, a casa tenim tots els companys de la casa. La meva germana, la meva dona, les filles, tothom. Aleshores, un petó molt fort cap a totes, en especial avui a la meva dona, que és el seu companys, i el de la meva cunyada, que són persones. Un petó molt fort. Doncs jo, com que no la d'això, a la Núria, a la cunyada no la conec, però a la Núria la conec. Mireia, Mireia, Mireia. Ai, Mireia, sí. No em diguis Núria, que si no, la llamos. Bueno, això és el mateix que han fet amb el senyor López i Sánchez. Li volem desitjar un molt bon cumpleanys i d'aquí estoneta jo t'allibero del teu estimat espòs i vinga, festa per amunt. Nosaltres tornem la setmana que ve. Bona nit. Molt bona nit.